El rei havia mort sense descendència i ara la corona tenia dos pretendents. Felip de Borbó, francès, partidari de centralitzar el poder. Carles d'Àustria, vienès, respectuós amb les institucions de cada país. Felip va tenir el suport de França. Carles es va aliar amb Gran Bretanya, Holanda i Portugal. Va ser una guerra europea. Va ser la guerra de successió. Els territoris de la Corona d'Aragó es van posar al costat de Carles per defensar les seves constitucions. Però van perdre la guerra. I el nou rei, Felip V, va imposar el seu poder absolut. Va construir un sol estat amb una sola nació. Però les coses no van sortir ben bé com estaven previstes. Un cop guanyada la Guerra de Successió, el govern de Felip V es va fer càrrec del país. El superintendent José María Patiño va arribar a la Generalitat per desmuntar l'administració catalana i substituir-la per la de Castella, i fer el mateix amb la llengua. Però de seguida es va adonar que això no seria tan senzill. Son apasionados a su patria en tal exceso y solamente hablan en su lengua materna y ninguno hasta ahora escribía si no es en catalán, sin practicarse el uso de la lengua española. Quin país es troba, aquesta nova administració? Es troba l'únic país que es podia trobar qualsevol administrador, en el nostre cas un país eminentment monolingüe, continuava sent un país que en la vida quotidiana, en la vida normal, s'expressava com s'havia expressat sempre. En conseqüència, es troben en un país que no pot sinó sorprendre'ls. Com és que els sorprèn? S'havien pensat que en principi seria una conquista fàcil, també des d'un punt de vista cultural i també des d'un punt de vista lingüístic. I la prova d'això la tenim en els papers. Per exemple, en aquesta instrucció secreta que tenim aquí, a los corregidores de Catalunya, fabricada per Rodrigo de Villalpando en el punt 6è. Qui és Rodrigo de Villalpando? El fiscal de Castella, de llavors, per tant, un plenipotenciari important. En el punt 6è disposa literalment el següent: pondrá el mayor cuidado en introducir la lengua castellana, a cuyo fin dará las providencias más templadas y disimuladas para que se consiga el efecto sin que se note el cuidado. Per tant, quin era el propòsit d'aquesta nova administració? Centralitzar, unificar. Les llengües com a plural no hi tenen cabuda en aquest projecte d'harmonització o d'homogeneïtzació. Al contrari, la idea és la de la solució dràstica de tot això. I van començar a fer lleis per substituir el català pel castellà, primer d'una manera molt suau. El decret de nova planta només diu que la llengua de l'administració serà el castellà. Al cap d'uns anys van sortir noves ordenances, com aquesta del 1742, que imposava el castellà en l'administració de la justícia. I això va portar problemes, perquè hi havia molta gent que era incapaç d'expressar-se en castellà davant del jutge. O bé aquesta altra llei que prohibia l'edició en català de llibres parroquials, de llibres de comptabilitat i de romanços. O aquesta d'aquí, importantíssima, és la Real Cèdula de Carles III, coneguda com la Cèdula d'Aranjuez, és de l'any 1768 i per primera vegada imposava el castellà a les escoles. És clar, ara la pregunta és, va ser eficaç tot això? Aquestes lleis van aconseguir l'objectiu de canviar la llengua del país? Aquesta pregunta també és la que es feia a l'administració borbònica i per respondre-la calia comprovar-ho sobre el terreny. Justament van encarregar aquesta feina al cavaller Francisco de Zamora. No es fácil explicar la hermosísima vista que se descubre desde este punto, pues viéndose todo el corregimiento de Barcelona, desde Montgat a Castelldefels, y en esta llanura la ciudad de Barcelona, y muchos pueblos, casas de campo, prados llenos de lienzos de indianas,
árboles sembrados, viñedos, huertas, etc., y terminando su costa en el mar, hace un conjunto superior a toda explicación, más propio de una pintura poética que de una narración. Seguirem la ruta que Francisco de Zamora va fer fins a Puigcerdà amb el seu diari de viatge. Sabadell es una villa situada en un llano. Hay fábricas de paños trabajando cada uno en su casa. Mentre viatjava, Zamora es va adonar que durant aquells anys del segle XVIII Catalunya havia crescut i s'havia enriquit. Es cardar e hilar lana, en que se ocupan todas las mujeres y algunos hombres, y trabajan para las fábricas de Tarrasa, Esparreguera y Monistrol. Però com eren aquells nous catalans? Encara parlaven en català? Pues nada, estamos conociendo el territorio a través de un cuestionario. Si parlaven o no en català és una de les coses que vol saber el cavaller Francisco de Zamora. Per això, a cada poble on va, entrega un qüestionari a les autoritats. Hi ha tot tipus de preguntes, però ens interessa aquesta. ¿Por qué método enseñan a los niños a leer, escribir y contar? El tradicional Això de «por qué método» en aquella època s'entén perfectament. Vol dir en quina llengua s'ensenya a l'escola. Però Francisco de Zamora, que havia començat aquell viatge d'una manera tan cofoia, ara començava a sentir-se una mica incòmode. Li passava alguna cosa. Mireu què escriu en el seu diari de viatge. Diu: «Lo que me ha dado muchos ratos de desazón han sido las murmuraciones, las sospechas y desconfianzas que he notado en casi todas las personas que iba a ver». No és estrany aquest recel. Han passat més de 70 anys de la Guerra de Successió, però encara n'hi ha el rastre sobre el territori. Este pueblo fue quemado por las tropas de Felipe V, pues se distinguió contra él, como todo este país. El cavaller Francisco de Zamora va arribar a Puigcerdà a finals d'agost del 1787. Aleshores, Puigcerdà tenia 1.600 habitants, una quarta part dels que té avui, però era una vila ben pròspera. Salvador Vigo ha estudiat aquella visita de Francisco de Zamora i narra seguit els passos fins a aquesta casa del centre de la vila. Què és aquesta casa? Doncs mira, aquesta és la casa del Francesc de Solanell. Francesc de Solanell? Francesc de Solanell o Francisco Solanell, a vegades els escrits, que és un regidor de l'Ajuntament, que és qui rep aquí a Puigcerdà el Francisco de Zamora i que és qui li respon les preguntes del qüestionari, unes 183 preguntes. O sigui que és possible que el Francisco de Zamora vingués en aquesta casa? Pràcticament cert, no? Seria així, Llavors, ell quan arriba aquí a Puigcerdà, quina llengua es troba? Què es parla? Ell arriba, ve de Núria, passa pel Coll de Finestrelles i arriba al poble d'Er, on s'atura a l'hostal per dinar amb el seu criat. Que Er està del cantó francès. Exacte. I va sempre acompanyat del seu criat, es paren allà a dinar i diu textual, diu, son catalanes como los nuestros, pero hablan el francés. Diu que això ni en la misma Barcelona passa con el castellano. Potser ja és hora de veure quines van ser les respostes en aquella pregunta del Francisco de Zamora, allò de «¿Por qué método se enseña en las escuelas?». Recordeu que ja feia uns quants anys que s'havia ordenat l'ensenyament obligatori en castellà. I algunes d'aquestes respostes, per exemple, són, a veure, a Granollers li diuen que se les enseña a leer los primeros rudimentos en lengua nativa, és a dir, en català, y cuando van adelantándose se les hace leer en español y latín. Un altre, a Girona, també català i després castellano. A Ripoll, català. Lérida, Lleida, por el método antiguo, és a dir, en català. Un altre, Vilafranca del Penedès, també leer en català, però afegeix, para muy pocos muchachos, a solicitud de sus padres, es en espanyol. En canvi, a Mataró, Tortosa i Puigcerdà, que són llocs on hi havia les escoles pies, diu: desde la primera letra hasta la última se enseña en español.
O sigui que el castellà, de mica en mica, va entrant en l'ensenyament, però no pas sense dificultat. Com que la llengua no és només la que es parlava, també la que s'escrivia o la que es llegia, hem reconstruït com era la biblioteca d'una família il·lustrada de Puigcerdà, posem que entre el segle XVIII i el XIX, fa 200 anys. I què ens diu aquesta biblioteca del segle XVIII? Doncs primer de tot, que fins al 1700 la majoria de llibres no són ni en català ni en castellà. Són en llatí. Mireu, això és un tractat de farmàcia publicat el 1587 pel Col·legi d'Apotecaris de Barcelona. I és en llatí. De fet, el llatí seguirà sent encara durant uns quants anys la principal llengua acadèmica. Segona cosa que ens diu. A partir del 1700, la majoria de llibres tampoc no són ni en català ni en castellà. Són en francès. Però respecte al català i al castellà, què ens diu aquesta biblioteca? Doncs que al segle XVIII hi ha una mica de tot, però sobretot hi ha més llibres en castellà. Fins i tot els il·lustrats de l'època ja escrivien i publicaven en castellà. Per tant, pels intel·lectuals de finals del segle XVIII, el castellà ja és la llengua de l'alta cultura i la llengua de prestigi. Això vol dir que la gent havia deixat de parlar en català? De cap manera. Catalunya continuava sent bàsicament un país monolingüe. Per això, en aquells nois de les escoles pies de Puigcerdà els emprenyava tant aprendre el castellà, perquè no era la seva llengua ni s'hi sentien còmodes. Total, que a finals del segle XVIII el castellà ja és la llengua de l'alta cultura i està entrant a les escoles. La pregunta és, triomfarà? Han passat 100 anys. Des de fa unes quantes generacions, la Casa de la Volta és una de les cases fortes de la comarca, i tot gràcies al vi, la gran riquesa del camp català. Els meus puc embotar a Salella 140 cargues. I a fi de fer més vi clar, destino a eix objecte l'Utinoi segon, que en surten de 50 a 54 cargues. I l'Utinoi tercer... Ramon Argullol, com el pare i l'avi, és un dels propietaris més rics, però això no li ha dut pas la felicitat. Argullol encara és fadrí, i resulta que li fa molta peça una noieta de 19 anys de Manresa, la Roser Vilarassau. Però ella no li fa ni cas. És clar que en Ramon Argullol ja té més de 50 anys, i a més, està una mica perjudicat. El 18 de noviembre me arrancaron un diente, el último que me quedaba de la mandíbula inferior. El 20 llego a Manresa, salgo a paseo sin capa y de tal aire pudísimo que hacía que el 23 ya me quedé en casa porque me hallé muy mal, con la nariz y la boca torcidos y el ojo izquierdo sin poderlo cerrar, paralizado completamente al movimiento del párpado superior. Y el ojo izquierdo sin poderlo cerrar, paralizado completamente el movimiento del párpado superior inferior. Pobre. Us heu fixat que ara escriu en castellà? Abans, al principi, quan feia anotacions pràctiques d'economia domèstica, ho feia en català. Però ara, que explica la seva història, ho fa en castellà. Ara sí que es nota l'escola obligatòria en castellà. Tothom parla sempre en català, però la gent que sap escriure, que encara és poca, ja gairebé sempre ho fa en castellà. Però aquell enamorat, en Ramon, tenia un altre problema, i gros. En Ramon Argullol l'havien desheretat. Feia uns quants anys el seu pare havia fet un primer testament en què determinava que l'hereu de tota la propietat, com havia de ser, era el fill gran, el nostre protagonista, en Ramon. I aquest és el testament, o millor dit, el registre d'aquell testament que escriu el notari en català i que diu, en Joaquim Argullol, veí d'aquesta ciutat, m'ha entregat avui son testament clos, etc., en català. Però resulta que en Ramon tenia un germà més petit, en Josep, i aquest Josep va pressionar el pare amb l'argument que en Ramon ja tenia 52 anys, no estava casat i no hi havia cap previsió que fes un hereu. Total, que va convèncer el pare va canviar el testament en favor del fill petit, d'en Josep, i en Ramon va quedar desheretat. Quan ha sabut que està desheretat, Ramon Argullol ha pres una decisió: oblidar-se de l'amor per la Roser i mirar per la butxaca.
El 10 de septiembre voy por Lérida y pernocto a Reus, y el 11 por la mañana a Tarragona. El 11, 12, 13 y 14 de septiembre contraje relaciones con la Júlia Valls de Tarragona. Ramon no sembla gaire entusiasmat amb aquesta Júlia Valls de Tarragona, però així posarà remei a la seva solteria i podrà recuperar la posició d'hereu. Mirant els documents notarials de la família Argullol, és molt curiós veure la transformació lingüística que es produeix en molt poques generacions. Per exemple, el rebesavi d'en Ramon, que va viure el 1680, fa el seu testament en llatí. Costa una mica de llegir, però això és en llatí. 2 generacions més tard, l'avi d'en Ramon fa els capítols matrimonials en català. Diu, en nom de Déu, el pròxim matrimoni que mediant la gràcia de l'Esperit Sant s'ha de celebrar, etc. I hem vist que la següent generació, el pare d'en Ramon, feia el testament també en català. I en Ramon, els capítols matrimonials, ja no els farà ni en llatí ni en català, els farà en castellà. Veieu? En la ciutat de Manresa, el próximo matrimonio entre Ramon Argullol, etc. Clar, amb aquest matrimoni, en Ramon va recuperar la posició d'hereu i va rebre en vida tota l'herència del pare. Però a vegades aquestes històries donen moltes voltes. Us penseu que en Ramon es va casar amb aquella Júlia Valls de Tarragona? Quan va saber que en Ramon Argullol havia recuperat l'herència, la Roser Vilarassau, aquella noieta de 19 anys, li va tornar a trucar a la porta. I en Ramon, sense pensar-s'hi gens, va trencar relacions amb la Júlia Valls i va demanar la mà de la Roser. El día 23, padre va a pedir la mano y al volver me dijo estas palabras. Crec que és una noia que Nostre Senyor te la porta. I ho escriu així en català, perquè, esclar, encara que escrivissin en castellà, la gent continuava parlant sempre en català. I res, es van casar i suposem que van ser feliços. Van tenir fills, la propietat va passar al primer fill, després al primer net, i així d'hereu en hereu. Avui a la Casa de la Volta ja no s'hi fa vi. Fa 3 generacions els Argullol van emparentar-se amb uns industrials de Manresa i van destinar les energies al tèxtil. Però el besnet d'aquell Ramon Argullol encara conserva la propietat. El diari en castellà de Ramon Argullol és la mostra d'una situació lingüística que s'havia estès per tot el país i que va fer saltar les alarmes. Escolteu què en deia una revista de l'època. Fins al camp i a la muntanya, els catalans ja comencen a xampurrar la llengua castellana, especialment en llurs escrits. I si continua així, nostre Principat va quedar sense son llenguatge i dintre pocs anys va ser una altra Castella, o almenys una segona València. Pobra Catalunya. I està a punt. I està a punt, però no acaba d'entrar-hi. I va de molt poc. El cas és que torno a posar l'exemple comparatiu. La immensa majoria de llengües que haurien o que podrien servir-nos de parangó o de comparació hi entren. Es desurbanitzen, es ruralitzen, no m'agrada l'expressió, es dialectalitzen, es van engronant i això arriba al punt que perden qualsevol mena de consideració per part dels, començant pels seus parlants i acabant per la gent que vol figurar que naturalment pensa que servir-se'n és servir-se d'allò més indigne que hi pugui haver. Per tant, la llengua en aquesta situació acaba esdevenint una nosa. En el cas català, que està a punt de passar això, no. No passa. I ara veurem com sí que desapareix una llengua, o gairebé. Aquest és el port de Dingle, a l'oest d'Irlanda. Fins al segle XVI, el clan dels Fitzgerald dominava aquesta regió. Aquí s'hi parlava l'irlandès i només una mica d'anglès, com a gairebé tot el país. Però la història d'aquesta illa és terrible. Els anglesos hi havien entrat al segle XII, però només ocupaven l'àrea de la capital, Dublín.
La resta de l'illa la dominaven els diversos clans irlandesos, com els Fitzgerald, que ocupaven el sud-oest. Però al segle XVI i XVII, els colonitzadors anglesos van fer una ofensiva definitiva. Van eliminar la noblesa irlandesa i van ocupar totes les terres. Aquí, a la península de Dingle, els anglesos van matar el comte i van aniquilar una tercera part de la població, i s'ho van quedar tot. Really, from 1700 onwards, the language of the state is English. The language of commerce, trading relationships is English. The language of the judiciary, the civil servants, and also, interestingly, the Catholic Church. But in the case of Ireland, it's not like in Catalonia that the language has been banned for so long. Yeah, I mean, in the 18th century and the 19th century, the British state was largely indifferent to Irish. I mean, it didn't have laws that persecuted Irish to any extent. English people assumed English would become the language of the people. Anyhow, a big contrast with Spain and with France. I mean, in the 18th and the 19th centuries, in Spain and France, what were called regional languages were persecuted by the state. Però malgrat l'ocupació de les terres pels anglesos, cap a mitjans del segle XIX, mentre aquell Ramon Argullol escrivia les seves penes d'amor, aquí la majoria de gent encara parlava l'irlandès, fins que va arribar el gran drama. La Gorta Mór, la gran fam. Una malura de la patata, que era la base de l'alimentació dels pagesos, va deixar uns quants anys sense collita. Van morir de fam i de desnutrició més d'1 milió de persones. Per la resta no hi havia cap esperança. Literalment, van haver de fugir d'Irlanda. Al Museu de Blennerville expliquen la història d'aquest vaixell, el Jenny Johnston. Durant anys va transportar la gent d'aquest comtat cap a Nord-Amèrica. En total, 1,5 milió d'irlandesos van emigrar. Comptant la fam i la migració, l'illa va perdre gairebé la tercera part de la població. Aquí teniu una llista de passatgers. Els Sullivan, els Baileys, els Lynch, famílies senceres que ja no tornarien mai més a Irlanda. The night before they left the locality, they would have had what was called an American wake, because their relatives would have assumed that they would never see their loved ones again. It was like a big, I'm going to say a party for want of a better expression, but there would be singing and dancing. It's like a big part. We call them wakes here. When people die, they have not so much a celebration of death, but a celebration of the person's life. Because in a sense it was like death. Because the people leaving, if you say, look at James Sullivan there, aged 24, almost certainly he would never come back. So it's a form of death as far as life in Ireland is concerned, and for the wider family. L'endemà, quan el vaixell salpava, aquest molí era l'última cosa que veien d'un país que ja no trepitjarien mai més. I amb tots aquells que marxaven, també de mica en mica, es va anar perdent la llengua irlandesa. Don't toil for any master till you know what your work will be. For you will rise. És com si l'irlandès s'hagués quedat sense parlant, sense gent. A més, van prohibir la llengua a les escoles, de manera que els nois que volien estudiar ho havien de fer obligatòriament en anglès. Així, quan va arribar la independència, a principis del segle passat, només quedaven uns pocs milers de persones que encara parlaven l'irlandès en l'ambient familiar. De tota manera, no calia que ho prohibissin gaire. La gent aviat es va adonar que si les noves generacions volien progressar, ho havien de fer necessàriament en anglès, ja fos per emigrar a Nord-Amèrica o per anar a la capital, a Dublín. Dublín ha estat sempre una ciutat molt anglesa. I malgrat que l'irlandès és llengua oficial i s'ensenya a les escoles, la capital continua sent una ciutat anglòfona. I la llengua irlandesa avui ja només és un element vagament identitari.
que no és el gaèlic, és el gaèlic, però és el gaèlic i és tot el mapa lingüístic, si més no europeu. És a dir, les llengües no es deixen de parlar per un caprici meteorològic o per algun tipus de trauma col·lectiu. Costa molt que es deixin de parlar unes llengües o altres. I si això es produeix és perquè hi ha uns elements, és a dir, hi ha uns atractius compartits que fan que això sigui possible. És a dir, la pretensió de la gent de viure millor. La ciutat, doncs, en el seu estatus i en el seu reconeixement. Quan aquest viure millor, com ha passat normalment a Europa, ha anat associat a viure com a la capital corresponent, el canvi lingüístic ha servit. La pregunta interessant és per què aquí no? D'aquí uns moments en tindrem la resposta. Tot seguit, els anys més difícils de la llengua catalana a 300. Fa un moment ens preguntàvem per què no va desaparèixer. Doncs anem-ho a veure. A mitjans del segle XIX, Catalunya era el quart productor mundial de teixits de cotó. Si ens passegéssim pels carrers de la capital, sentiríem les bullangues dels treballadors, però també veuríem la burgesia industrial estrenant el Liceu. Mai cap senyora que se sàpiga tenir bé d'una somera. Senyora de ciutat que deu venir... Pel carrer sentiríem parlar en català, però dins de les institucions i a les acadèmies científiques hi sentiríem parlar sobretot en castellà. ¿Usted cree que no tengo... A mitjans del segle XIX, Barcelona estava a punt d'obrir-se a la modernitat. Però com ho farà? I sobretot, en quina llengua? Mentrestant, 200.000 persones s'ofegaven encara dins de les antigues muralles medievals. Un dels reis que les va fer construir va ser el rei Joan I, i aquell rei, conegut com l'aimador de la gentilesa, també va ser qui va instaurar els Jocs Florals. D'això feia més de 500 anys. I resulta que en aquella Barcelona del segle XIX, una nova generació d'intel·lectuals es va posar a mirar cap a aquell passat medieval gloriós. I així va començar la Renaixença. Què trobarem aquí? Moltes coses. Moltes coses. Mira què tenim aquí. Què és això? Això són Los trobadors nous d'Antoni de Bofarull, de 1858. Los trobadors nous. Los trobadors nous. Justament. I a l'advertència, si llegeix, l'objecte d'aquests llibres és sols donar un testimoni del nou esperit literari que alenta el país, del nou esperit literari que alenta el país, per fer reviure en ell la llengua de sus antics héroes. Aquí, no ho sé, en trobaríem multitud de mostres, però, per exemple, el primer poema recollit, que és del mateix Bofarull, titulat L'Esperança, en trio algun passatge. Així, mirant son arpa, que està polsosa, el trobador somnia pensant poder cantar en millor dia, trobador... Sí, la referència aquesta al passat medieval. Constant. Mira com acaba aquest poema. Veniu, sí, tots veniu. Los que habitau les planes dilatades, los que contents viviu a prop de les muntanyes elevades. Veniu plens d'esperança i vostre cant escoltarà agraïda la pàtria, pos en ella veu sa vida. Clar, quina idea tenen de pàtria, aquest grup d'intel·lectuals a mitjans del XIX? Quan parlen de la pàtria? La pàtria és la llengua, fonamentalment és la llengua, i és una idea que avui ens podria semblar molt difusa, perquè no és una idea gaire territorialitzada, sinó que empalma més aviat amb una llengua entesa com la llengua de la pàtria. I en aquesta generació, tots formats en castellà, se'ls fica una dèria al cap. A casa dels Gironella hi ha una vetllada cultural molt de moda entre les classes benestants.
Hi ha la floinata dels intel·lectuals del moment. Aquest de la dreta és el poeta Bofarull, l'altre en Milà i Fontanals. I ara tot seguit escoltarem un poema en català. L'esperança. Bé pot l'ofressa carne de l'art. S'han fet convidar per explicar una idea. Volen restaurar aquells jocs florals medievals, uns jocs que havien desaparegut feia més de 3 segles. I renaixent la força. I a més, volen fer-ho d'una manera totalment impensable en aquell moment. Als diaris va sortir la convocatòria oficial dels Jocs Florals i demanaven només composicions en català i dialectes occitans. I això sí que no s'ho esperava ningú, perquè era molt arriscat. Penseu que de seguida hi va haver reaccions adverses. Per exemple, en un altre diari de l'època, La Corona, un lector indignat diu: «El dialecto catalán pierde cada día un poco de su ya menguadísima importancia y acabará por desaparecer». Per això, demanava que els Jocs Florals també admetessin composicions en castellà. Diu: «En la lengua castellana digo mal, española, que hoy está mucho más extendida en Cataluña». Y firmava: «Un buen catalán, ante todo español». Però la cosa ja no tenia fre. L'Ajuntament de Barcelona va acceptar la proposta i per celebrar l'acte va cedir el Saló de Cent. Més glamurós no podia ser i més medieval tampoc. Això és com va quedar la sala, més o menys, aquell dia dels Jocs Florals. Aquesta senyera segurament no hi era, perquè la senyera en aquells moments encara no s'havia convertit en el símbol polític que va ser després. Però sí que hi havia aquest quadre d'Isabel II, que presidia l'acte, i aquell quadre d'allà, que és Joan I, recordeu, aquell rei medieval que va instaurar els Jocs a l'edat mitjana. A més, hi havia el lema Patria Fides Amor, Pàtria, Fe i Amor, que presidia el lema dels Jocs Florals. I va presidir l'acte l'alcalde, el bisbe. L'alcalde va fer un discurs en castellà i llavors va començar a parlar el president dels Jocs, que eren Milà i Fontanals, i va començar a parlar en català. I a partir d'aquell moment ja només es va parlar en català. I va arribar el moment del repartiment dels premis. Escolta'm, els premis, hi havia molts premis i tots portaven el nom d'una flor, no? Sí, van crear tot un ram de flors, des de la flor natural, l'englantina d'or, i cada premi tenia un sentit específic i el pagava algú diferent, segurament. I qui va guanyar aquells Jocs Florals? Va guanyar Isabel de Villamartín amb un poema que es diu Clemència Isaura, que és la història d'una dona que s'enamora d'un trobador i el trobador mor a la guerra i ella decideix apartar-se del món i donar tots els seus diners als Jocs Florals i va guanyar una mica per aquesta història, diguéssim. I com sonava aquell poema? Mira, te'n llegiré un fragment perquè vegis com n'era realment de romàntic i posseït. Diu: Clemència Isaura, la gentil donzella, de totes les hermoses l'escollida, la que té sols els pensaments d'un àngel, la que un cor d'or en lo seu pit abriga. Contemplau-la, que dolça i seductora, d'amor i sentiment, imatge viva. Això sona una mica cursi des de Puig, no? Sí. També hi havia representants de l'altre sector, una mica més heroic, que, si vols, te'n llegeixo un fragment, que és un poema sobre els almogàvers, es titula Són ells, i utilitza una mica el lèxic aquest medieval, del català medieval, diu Sant Jordi, firam, firam. Què vol dir firam? Firam és ferim, o sigui, causem dolor, que era el crit de guerra dels almogàvers, o sigui, desperta ferro, fills, pàtria, dones, plens de riqueses, sempre ens reveren, i vencedors. Esta és l'empresa de les empreses. Vos durem armes, sedes, pendons. Déu ens ajuda. Marquem est dia en llurs rengleres, lo pas del llamp. A ells, Sant Jordi i Santa Maria, desperta ferro, firam, firam!
Com veus, això és una altra història. I això es recitava d'aquesta manera, amb aquest èmfasi, amb aquesta... Jo suposo que, sent romàntics i amb aquesta gana d'exaltació del sentiment, suposo que sí, que devien ser molt abrandats. I en acabar l'acte, després de 3 hores de llegir poesies, va sonar aquest tema. Aquells primers jocs florals recuperats van ser un gran èxit social, però el més important de tot ho va resumir el president en acabar l'acte. Va dir: mireu, hem estat 3 hores parlant en català i ningú no ha rigut. Tots aquests patriarques de la Renaixença que elogiem com havent estat els que han salvat la llengua són en realitat gent que cultiven la llengua d'una manera erudita, amb uns festivals totalment elitistes, però que a casa parlen en castellà amb la família i s'escriuen en castellà entre ells. Evidentment que comencen unes minories, com a tot arreu. Són unes minories més sensibles, mesocràtiques, intel·lectuals, professionals, però aquesta llavor sembrada per minories cada cop té més amplitud. I, per altra banda, connecta amb una realitat. La realitat és que la immensa majoria de la població catalana parla català, se sent català, tot i que no ha fet una qüestió política d'això. Seran aquests missatges i aquest conreu de la catalanitat el que crearà la llavor perquè tot això pugui progressivament incorporar-se a visions polítiques de com es contempla l'existència de ser catalans, i això és el que permetrà que, diguem-ne, que el fet d'existir una catalanitat popular pugui veritablement arrelar i tirar endavant projectes que després seran ja clarament polítics. Aquells jocs florals no van ser un bolet. El mateix any es van començar a enderrocar les muralles i el nomenclàtor dels nous carrers de l'Eixample el va fer justament un d'aquells intel·lectuals, en Víctor Balaguer. D'aquesta manera, Barcelona va començar el viatge cap a la modernitat en català. En aquell procés aviat s'hi van afegir grups populars i progressistes. Va ser imparable. I quan es van formular els primers projectes d'autonomia a finals del segle, tots van reclamar que el català fos l'única llengua oficial del país. Només havien passat 30 anys des d'aquell dia que ningú no va riure en sentir parlar català en públic. Total, que després de 2 segles d'intentar imposar el castellà, a principis del segle XX, Catalunya continuava sent bàsicament un país monolingüe. Però aleshores, en aquell segle XX, les coses sí que van canviar de veritat. Deixeu-me que us porti a un poblet preciós no gaire lluny d'aquí. Era una vila envoltada de turons, regada per un riu cristal·lí i prou allunyada de la costa com per no tenir humitat i, en canvi, prou propera a Barcelona com per convertir-se en un reputat lloc d'estiueig. De seguida hi arribarem, de fet ja hi som, és aquí. Santa Coloma de Gramenet, un dels llocs d'estiueig fa 100 anys. Aquelles 4 cases de pagès on només es parlava en català s'han convertit en una de les ciutats més denses del país on bàsicament es parla en castellà. I és que en molt pocs anys aquell país monolingüe es va convertir en una terra bilingüe. I com va passar tot això? Les dictadures militars del segle XX, la de Primo de Rivera i la de Franco, van reprendre l'objectiu de castellanitzar Catalunya i ho van fer d'una manera repressiva i violenta, començant pels símbols. Aquí, a Santa Coloma, la plaça de la Vila, que abans de la Guerra Civil es deia plaça de la Constitució, es va convertir en la Plaza Nacional.
Aquesta avinguda, que era l'Avinguda de la República, va passar a dir-se Avenida del Caudillo i avui és l'actual Avinguda de la Generalitat. Però només amb aquella repressió segurament tampoc s'hauria aconseguit substituir la llengua. Va ser per un fenomen colossal, la transformació més impressionant de tota la història d'aquest país. Aquesta plana, doncs, és Santa Coloma de Gramenet. Tirant a mar és Sant Adrià del Besòs i Badalona, i al fons a Barcelona. Rodolfo del Hoyo va néixer a Barcelona, però quan era petit la família es va instal·lar a Santa Coloma de Gramenet. Els seus pares havien arribat del sud de la península a principis dels anys 50. Llavors Santa Coloma només tenia 20.000 habitants. 20 anys després, la ciutat ja en tenia 140.000. De sobte el carrer es va omplir de nens. Un dia, doncs, surto al carrer i nens que parlaven andalús, amb la Z de Còrdoba, també alguns d'Extremadura. Llavors jo estava acostumat, tota la gent que jo coneixia parlava català. A l'escola tothom parlava català. Els meus veïns, la de la granja que venia gallines i ous, tothom parlava català. I de sobte també l'escola es va omplir d'aquells nens. I llavors això sí que va ser com una mica de sotrac, perquè jo, malgrat tot, que el meu pare em deia que jo no era català, jo em sentia català. Llavors jo ja no era català. I clar, això ho vaig viure amb una mica de trasbals. Va ser una mica dur, però que se supera a base de força de voluntat, vaja. El país va canviar, i també la llengua. El 1975, el català estava en el pitjor moment de la història. d'extrema debilitat. Sense ensenyament, sense mitjans de comunicació, sense cap llei que empari un determinat grau de reconeixement polític i en un país doncs, immergit en un bilingüisme desequilibrat, només dels uns i no pas de tots. La situació és una situació prèvia a la minorització de la llengua històrica. El que és bastant extraordinari, que quan penses que Catalunya tenia 4 milions d'habitants al 1960 i en tenia més de 5 milions i mig al 1975, i que una bona part d'aquest creixement va ser per immigració o per un creixement natural basat molt en la immigració, clar, el lògic és que el català i la identitat i tot hagués pràcticament desaparegut. I no va passar perquè aquells nouvinguts es van convertir en els protagonistes. La dictadura trontollava i una crisi econòmica, pitjor que l'actual, feia que les condicions de vida a tot el cinturó industrial fossin molt difícils. I aleshores, la gent dels barris es va mobilitzar com ningú no s'hauria imaginat. Alguns dels protagonistes d'aquells anys de lluita van guardar documents, retalls de diari i records personals. I tot això avui es guarda a l'Arxiu Històric. Trucava perquè estem preparant un documental sobre els anys 70 a Santa Coloma. És a dir, el primer curs en què es va fer immersió lingüística. Sí, ja sé que fa molts anys. Sí, no, però saps què? Mira, m'agradaria intentar localitzar tots els pares dels alumnes de l'escola Rosselló Pòrcel. Fa 30 anys tots tenien nens i nenes que anaven a l'escola pública a Santa Coloma. Recordeu, una ciutat on gairebé només es parlava castellà. I en aquell entorn es van convertir en pioners d'una experiència educativa transcendental. Una olla, quan bull, doncs ja va pujant la temperatura
i comença a fer xup-xup i surten algunes bombolles en un lloc o altre. En aquell temps bullia tota aquesta història i una de les bombolles, la primera bombolla que va sortir d'una normalització lingüística en català en una escola pública va ser el Rosselló Porso. No volíem que els nostres fills patessin el mateix que havíem patit nosaltres, de trobar-se amb una terra que no era la nostra, amb una terra estranya, entre cometes, i volíem fer-la com seva. I vam dir que la millor manera era l'ensenyament en català. I vostè per què volia que els seus fills estudiessin en català? Aquí se parlava català i el futur era català. Havia d'aprendre per català, per cultura, perquè per el futur econòmic i de treball del jove i del nen, per un munt de coses que tothom va apostar per català. I a part d'anar a Brallaus amb l'Ajuntament, veu haver d'anar a la Generalitat? I tant, eso porque es verdad, y tant. Yo lo recuerdo muy peleado esto, Mucho, se nos criticaba a mi familia concretamente, me criticaron muchísimo de que yo quisiera que mis hijos no iban a aprender ni el catalán ni el castellano. Y hoy yo estoy convencida de que fue lo mejor que pude hacer. I fins que els pares van començar a penjar aquí pancartes, a lluitar, a anar amb els cotxes amb megàfons, o sigui, no es volien donar aquest local. O sigui, aquest local va ser perquè els pares van lluitar per aquest local. Bueno, lo que pasa es que quan hi havia molts pares al darrere, llavors aquesta escola pues, va anar cap amunt. Yo ahora me ha dado un poquito cuando he subido las escalas. ¿Solo que surtís un poquito el problema? No, porque hacía muchos años me he vuelto a recordar las veces que yo he subido hasta arriba, hasta el terrado con los chavalicos. A hacer deporte. Ayudándole en las extraescolares que hacíamos todos extraescolares, los padres lo que apoyábamos a los críos. I ara todos que nos reunimos aquí otra vez, mucho... Jo, qualsevol problema que sortia, els pares seguien corrent tots els pares a solucionar-ho per un cantó o per l'altre. I prova de tota aquesta lluita, que la tenim quasi tot, penso jo, com una petita victòria. Són d'aquelles victòries que la portes en el cor tota la vida. Diu, he apostat per l'escola catalana, ha triomfat l'escola, que s'ha consolidat, i a més, el nostre fill, la majoria de tot el nostre, està en la universitat. S'han llicenciat, i el que no s'ha llicenciat té un ofici molt reconegut a la societat. I aquests són aquells nens i nenes que van estrenar l'ensenyament en català a Santa Coloma de Gramenet. Ara volten els 35 anys. Són mestres, o periodistes, o mecànics. Fins i tot hi ha un cuiner amb estrella Michelin. Aquells pares se'n poden sentir orgullosos. Van apostar per un futur millor i aquest és el resultat. Són la primera generació de la immersió lingüística. Una mica la conclusió de tot plegat d'aquests 300 anys, per dir-ho ràpid, que és la persistència, i per posar-hi un títol una mica novel·lesc, la persistència d'una memòria col·lectiva. Perquè, en definitiva, aquesta persistència s'ha donat perquè abans hi havia hagut el que hi havia hagut i el col·lectiu no se n'ha volgut desprendre d'aquest abans que hi havia hagut. Pel que sigui, per les virtualitats que siguin de la història. No se n'ha després. I ha quedat això que ara estem enraonant aquí en un idioma que sentim tots com un idioma emancipat dels que l'envolten, amb una vitalitat social, a pesar de tot, consistent, amb una cultura establerta i reconeguda, etc. Això potser sí que és un prodigi, vist el que hem vist. Potser sí. No ho sé, però potser sí. Sabeu què eren la gent d'aquí abans que arribessin els primers immigrants? Doncs no res, perquè aquí no hi havia ningú. Els primers immigrants van ser ells mateixos els primers habitants d'aquestes terres. Eren nòmades que van creuar aquest riu i que per algun motiu que ara se'ns escapa van decidir quedar-se. I en quedar-se, ells també van apostar per un projecte de futur per les noves generacions. I aquell projecte va tenir èxit i la prova és que nosaltres continuem aquí. Ja sabeu que sempre es diu que aquest és un país de pas, però la gent que hi passa s'hi queda.
Ara encara no sabem qui seran els pròxims protagonistes d'aquesta història, ni d'on vindran, ni quines llengües parlaran. En qualsevol cas, això és feina pels pròxims 300 anys.